cova. Què tal, com esteu? Avui ens acompanya un home que és gerent de l'empresa En Peu de Joc Edicions, una editorial que crea i produeix jocs de taula en català. Víctor Arenas, què tal, com estàs? Benvingut a la cova. Hola, bona tarda, bon dia, què tal, com esteu? Moltes gràcies per haver-nos convidat. No, i ara de res, per nosaltres és un plaer comptar amb vosaltres, Víctor. T'anava a dir que vaig directe al gra. En aquests moments, quin nombre de jocs de taula teniu a la venda en català? Doncs en aquests moments, tots els nostres jocs a la venda que estan al mercat, tots estan en català. I bàsicament, sí, tots els que nosaltres fem estan en català. Són tots aquests que teniu aquí al darrere, que són tants com uns 8 o 9, i estan ja s'estan fent, diguéssim, estan en predisseny i en maquetació de uns 4 jocs més en català. Dos d'ells surten a finals d'aquest any, aquest últim trimestre, i els altres 2 sortiran l'any que ve, el primer trimestre de l'any que ve, si tot va bé. I pel que fa a l'oferta de jocs de taula, la proporció que representen els jocs en català amb els en castellà és per ser molt pessimistes o és per ser una mica positius? No, al contrari. Ara, de fet, ens hem trobat que nosaltres, entre cometes, no som pioners en fer jocs en català, però sí que és cert que hem mogut una mica el vesper i hem fet que les altres editorials grans, molt més grans que nosaltres, inclús multinacionals, posin de nou interès en crear jocs en català. Per tant, és molt positiu i que les editorials grans ara s'hagin adonat que hi ha un mercat, que hi ha una gent que vol jugar en català i, de fet, les darreres reunions amb editors ens hem adonat que hi ha més interès, hi ha editorials grans que ara s'hi estan posant. És a dir, home, doncs m'acabes de deixar sorprès per positiu, perquè a vegades... Sí, dona la sensació de, no, en castellà que així ho llegirà o veurà més gent, i resulta que estem creant tendència. Home, és una bona notícia dins del panorama en el qual ens trobem. I, a més, jocs de taula. O sigui, jo t'anava a fer una pregunta que t'hauran fet més d'una vegada, que és, els jocs de taula uneixen les famílies i els amics? Completament. Els jocs de taula són la millor eina per unir a la família i als amics, per passar una estona distesa, per aprendre i ensenyar, per passar valors o per transmetre valors, coneixements, inclús la idiosincràsia, en aquest cas de la nostra llengua, del nostre país, i és una eina de primer ordre i que hauria de ser com una matèria obligatòria a totes les llars. A nosaltres ens sorprèn a vegades encara quan nosaltres anem a molts esdeveniments, a moltes fires, sobretot a Catalunya, promovent el joc de taula en català i la nostra editorial, lògicament. I ens sorprèn quan ens trobem a famílies que, quan els hi preguntem si juguen a jocs de taula, es sorprenen que realment no juguen tant a jocs de taula. I cadascú està com amb el seu racó, un amb la tablet, l'altre amb el mòbil, l'altre amb l'ordinador, l'altre amb la consola. Cada cop ens estem tornant, tota la societat en general, occidental, més individualistes. I el tema dels jocs de taula i el de compartir un moment, tenir, no sé, un dijous dels jocs de taula en família o tenir l'hàbit de jugar a jocs de taula en família és un hàbit boníssim i que serveix això per unir, per confrontar. Hi ha una dita que diu que sabràs més i coneixeràs més una persona jugant a jocs de taula una hora que conversant amb ell un any. I és cert. Sí, i a més sabràs si és una persona molt o poc competitiva, perquè jo m'he trobat amb algun que Déu-n'hi-do, Hi ha cada un que dius, hosti, noi, que és només un joc, tampoc cal que et posis de mala llet. Vosaltres teniu 8 jocs, em comentaves, ara n'esteu produint 4 més. De quins tipus són? Per fer una mica de 5 cèntims el tipus de jocs que feu. Nosaltres fem tipus de jocs des del més infantil, que seria aquest que tinc per aquí, que es diu Monstris, que veieu aquí, a l'altre costat. Aquest d'aquí, que és un joc que va ser guanyador del Premi al millor joc infantil editat en català l'any 2022. I és un joc que des de 3 anys pot jugar tota la família fins als 99 i cada cop tenim jocs del tipus familiar especialitzat, jocs orientats a la llengua, com pot ser el Pispa, i jocs orientats a un públic més expert, com poden ser Juncos i Moli o Micomicons. Però tenim, diguéssim, jocs per totes les edats, per tota la família i per tots els espectres de jugadors, dels més novells als més experts.
Clar, no, de fet, és una de les coses que t'anava a preguntar, però ja ho has resolt, no? Que és que a partir dels 3 anys els nens ja poden jugar a jocs de taula. Ara t'ho porto cap al terreny també d'on són els més petits, les escoles. Són clients habituals vostres? Heu notat que encara hi ha interès per part de les escoles de fer jocs de taula? Sobretot tenint en compte que ara tot passa per... Anem ensenyant-li ràpid com funciona el món digital perquè tot passa per aquí. Doncs la veritat és que t'he de dir que també l'aspecte de les escoles és un aspecte molt positiu i que, de fet, els nostres jocs, sobretot especialment aquest que et dic dels Monstris, aquest que teniu aquí del darrere, amb aquests personatges, i el Pispa, són jocs que estan a moltíssimes escoles de tot Catalunya, especialment de l'àrea metropolitana, i sí, estem notant, tenim molts clients directes que són escoles, i la veritat és que sí, que ens estem fent nosaltres un forat dintre de l'àmbit educatiu amb jocs com aquests, infantils, familiars i jocs d'aprenentatge, com pot ser el Pispa Lletres, aquest que veieu aquí en blanc, que ajuden molt a això, no? A dinamitzar les classes de llengua. I sí, o sigui, la relació de l'escola amb el joc de taula cada cop és més intensa, més bona, i està havent, diguéssim, com una simbiosi entre els educadors i els professors amb utilitzar els jocs de taula a través de la BJ, l'aprenentatge basat en jocs, per fer les seves classes. O sigui, que el balanç és molt positiu i va a més. Diguéssim que ara estem en un moment del joc de taula a Catalunya molt dolç i molt encara en creixement. Estem a baix de l'onada, per dir-ho així. Mira. No, bé, perquè t'anava a preguntar també amb l'evident competència que hi ha amb els jocs d'internet, però entenc pel que m'expliques que, a veure, evidentment no esteu a la part perquè internet és el que és internet, però entenc que esteu fent nínxol, no? Esteu entrant i podem competir. Nosaltres, de fet, el que estem molt contents és que ja ens estem consolidant. Nosaltres portem des del 2019 fent jocs de taula. Micomicons va ser el primer. Abans vam fer un joc sobre l'1 d'octubre, que era tenir un caire més de wargame, de política. Però, bueno, després d'allò vam veure que realment no teníem un target per entrar tan directament en aquest mercat i vam decidir orientar més els nostres esforços i la nostra creativitat en fer jocs de taula més familiars i no tan orientats a la política, no? Com era quan vam començar. I no, realment són dos targets de gent completament diferents. El que juga online a jocs online, que jo puc ser un d'ells, del que juga a jocs de taula. Pensa que el joc de taula normalment els porten els homes també, no? Però el joc de taula familiar és la dona avui dia majoritàriament qui ho porta a casa i qui fomenta més el joc. També hi ha pares que ho fan, però és més una labor de la mare de família de portar el joc a casa i de fer colla, no? Tant amb els amics com amb la família, amb els avis, la família més directa, etc. I quins canals de promoció teniu d'aquests jocs en català? Perquè suposo que deveu tirar del típic màrqueting de sempre, no? Potser? O ara em sorprens, de xarxes socials... Bueno, màrqueting, clar, no sé el que entens tu per màrqueting de sempre, però sí, nosaltres, lògicament, tenim una pàgina Instagram molt potent que es diu En Peu de Joc Edicions. Bueno, busques En Peu de Joc i està a la nostra pàgina. Amb aquesta pàgina nosaltres ens comuniquem en català i en castellà, esporàdicament en anglès també, i amb aquest perfil d'Instagram i la nostra pàgina web, que està des del 2019 i està molt actualitzada, molt al dia, i també un butlletí que nosaltres fem als nostres seguidors, també usuaris i a diferents mitjans. Doncs a partir d'aquest butlletí, la pàgina web i la compta d'Instagram, que és el seguiment que pots fer diari, doncs nosaltres promovem els nostres jocs tant com a jocs de taula per tothom, com a jocs de taula en català. Ara bé, també t'he de dir que nosaltres ens hem trobat molts problemes en quant al recolzament nul que hem rebut, però nul, per part de les administracions. Nosaltres no hem rebut mai cap tipus de suport, o sigui, cap. Ni per part del Departament de Cultura, ni per part del Departament de Promoció Lingüística, zero. O sigui, tota la promoció i tots els esforços que nosaltres fem per fer jocs en català ho fem perquè nosaltres considerem que és la nostra obligació com a catalans. Però no és que rebem el suport de ningú. I és més, moltes vegades això ens ha comportat problemes a nivell de venda del producte fora de Catalunya. Però nosaltres ens és igual, perquè nosaltres el que volem és, davant de tot, lògicament, vetllar pel nostre negoci, però per sobre de tot fer país.
I si la nostra manera de fer país és fer els jocs en català, ho continuarem fent, ja sigui que ens ajudi l'administració o no ens ajudi, com és el cas. No, de fet, però que quedi molt clar que els jocs de taula en català no rebem cap tipus d'ajuda, ni de subvenció, ni de promoció per part de cap administració de Catalunya. Ni cap tipus d'interès, com podrien ser altres sectors que mouen un nivell de mercat molt més minso, com podria ser el teatre, com podria ser inclús els jocs online o els jocs d'ordinador o de PC en català, no mouen un mercat com el movem els jocs de taula, ni molt menys, però no rebem aquest suport. Ja sigui per A, per B, no ho sabem, però no ho rebem. Home, això que expliques és preocupant, perquè una de les preguntes que t'anava a fer és precisament això, no? Si havíeu rebut algun tipus de suport o si se sondejaven suports per part de les administracions en una modalitat que combina la promoció de la llengua amb l'ensenyament, no? Amb la part més educativa, fins i tot amb la part familiar. M'estàs dient zero. No, zero. De fet, hi ha hagut algunes converses amb alguna conselleria des dels editors catalans que ara mateix ens estem organitzant per fer una mena, entre cometes, de lobby, no? Una mena d'associació d'editors en català perquè ens facin cas. O sigui, perquè ens facin cas i primer de tot ens reconeguin. El problema és que dintre de tot el que és cultura o el que és promoció de la cultura a Catalunya no hi ha un apartat que digui joc de taula, com sí que hi ha un apartat que diu teatre o còmic o cinema o videojocs. Doncs l'apartat aquest que posa és cultura un joc de taula a Catalunya no hi és. I com no hi és, no ens poden donar ajudes o no ens poden promocionar perquè segons ells no existim. Llavors aquest és el tema. No és que no hem rebut cap suport i fins que no ens reconeguin que som un sector, a més capdavanter, perquè entrem directament a les cases de les persones que ens han escollit perquè han comprat el joc a un Abacus o a qualsevol botiga de barri. Però no estem reconeguts. Per tant, no rebem cap suport de cap tipus. Ni econòmic, ni promocional, ni de cap tipus. Pues, francament, no ho entenc. Perquè si alguna cosa és tradició és precisament els jocs de taula. Sí. No és que sigui una cosa que acaba de sortir nova. No, ni molt menys. De la vida, Mare de Déu, quin despropòsit. Abans ho comentaves, el tema dels jocs polítics, vau fer el de l'1 d'octubre, que no va... Bueno, us va marcar en el sentit d'home, és un joc molt polític. Veient com està ara l'escenari a Espanya i a Catalunya, us podríeu arribar a replantejar fer un de nou on hi haguessin inhabilitacions, condemnes, canvis de govern, eleccions anticipades, o ja tireu la tovallola? No, nosaltres, de fet, vam tirar la tovallola, no vam tirar la tovallola, sinó el tenim aquí, és un joc molt bonic, el joc de l'1 d'octubre, un joc commemoratiu que parla dels fets del 1 d'octubre, una part porta les forces de l'Estat i l'altra part porta les forces independentistes, i el joc ja està fet, o sigui, el vam fer, no el vam poder editar perquè no vam trobar el suport ni de les associacions independentistes ni del poble majoritàriament, ningú li va interessar, llavors, i bueno, vam pensar que no. I si he de fer un joc sobre política ara mateix sota el segell en peu de Joc Edicions, no ho faria pas, perquè nosaltres, la nostra línia editorial és una línia familiar, de joc expert també, però és una línia molt familiar, molt blanca, que no ens volem implicar amb la política. Ara bé, nosaltres, a part d'en peu de Joc Edicions, ens dediquem a assessorar i fer de consultors d'altres editorials o de persones particulars o d'empreses o d'ajuntaments que els hi fem el seu propi joc de taula, que diem un joc de taula per encàrrec. Si en el cas de que ens arribés un joc de taula per encàrrec que parlés de política, doncs lògicament, si el client és el que ens requereix, nosaltres ho fem. Però per nosaltres mateixos no tornarem a fer un joc de taula que tingui a veure amb la política. Però poder fer-se es pot fer. Jo us proposo un joc de taula polític que fos creem un lobby per defensar els jocs de taula en català perquè l'administració ens doni suport una punyetera vegada perquè no fem res que no facin altres. Em sembla increïble, tu. Doncs, Víctor, la darrera pregunta que et volia fer és que aquí a la Cova ens agrada que sigueu els convidats els qui tanqueu l'entrevista. Amb quin missatge t'agradaria que tanquéssim aquesta conversa? Bueno, amb el missatge que sempre donem i sempre dono quan surto als mitjans, i és la importància de que tothom diu, sí, no, jo penso molt amb el català, tal, però després quan compren un joc o quan consumeixen una pel·lícula, en aquest cas jo em ficaré amb els jocs,
quan compren un joc han de tenir consciència també de país, han de mirar que darrere del joc surti, si el joc és lingüísticament responsable, com els nostres, per exemple, ha de mirar que el joc estigui editat en català i si té la possibilitat de comprar un joc i escollir entre un joc i un altre, doncs que pensi en això, amb l'avantatge de comprar jocs en català, que no només es farà un favor a ell mateix perquè viurà plenament en català, amb la seva llengua, sinó que, a més, donarà suport a les editorials que per pur patriotisme, ja t'ho dic, perquè el que et comentava abans, ningú ens dona cap mena de suport, que ho fem en català. I ho fem per això, perquè volem que tothom pugui viure plenament en català sense cap impediment. I això, que donin suport al joc de taula i al joc de taula en català. Doncs t'agafo el testimoni, Víctor Arenas, gerent de l'empresa En Peu de Joc Edicions. Molta sort i moltes gràcies per la tasca que feu en promoció i en defensa de la llengua. I tant de bo algú de dalt d'administració se n'adoni i es deixi estar d'aquesta tonteria de no donar suport als jocs de taula quan sou. De fet, els primers records que tinc jo de jocs no són videojocs. Vaig néixer al 90, tampoc ara parlaré com si fos un gran avi, no? Però jo recordo jugar a les cartes amb el meu avi, el dominó amb la meva àvia, fer això, tots són jocs de taula. Així que esperem que ben aviat obrin els ulls o com a mínim que toquin una mica de carrer i se n'adonin de la tasca de país que esteu fent. Moltes gràcies, Víctor. L'únic comentari que volia fer, que se me'n va, que si no se m'anirà fora de l'off, és això, si ens voleu conèixer, entreu a la pàgina empeudejoc.edicions.com i allí dins trobareu tota la informació i tots els nostres jocs en català. Moltes gràcies. Sí, de fet, a la descripció del vídeo posarem tots els enllaços perquè així puguin veure tot el que teniu entre mans. I que surtin aviat els 4 jocs que us falten, que ja en seran 12. No està malament. Molt bé. No, gent. Moltes gràcies, Víctor. Fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer.